Benvinguts a la Colònia Güell, un dels indrets més singulars que hi ha als voltants de Barcelona. Va ser construïda per Eusebi Güell, el mecenes de Gaudí. Va començar a construir-se el 1898 i Eusebi va decidir portar aquí la seva producció del vapor vell de Sants per trobar un espai que no estigués a prop de la ciutat i també per poder integrar gent nova a la seva producció i a les coses que volia fer, diguéssim, des del punt de vista dels textils i dels teixits que ell feia. Gaudí va utilitzar la cripta com a un laboratori, de fet l'anomenem el Gaudí Lab. En aquest laboratori va provar moltes de les innovacions arquitectòniques que després va aplicar en un aspecte monumental a la Sagrada Família. I principalment veieu les formes, diguéssim, és una nova forma de fer arquitectura, d'acord amb Arata Isozaki, és la idea més original de la història de l'arquitectura i sobretot és que va aprofitar les forces de la natura i els espais, diguéssim, per replicar una mena de bosc al voltant dels vitralls, al voltant dels colors, al voltant dels materials, dels quals aproximadament un 70% són reciclats. El mobiliari forma part d'aquest material reciclat. De fet, els bancs estan fets amb la madera de les caixes, de la fusta, perdó, de les caixes de la maquinària de la fàbrica i els ferros també pertanyen als flexos de l'algodó amb els que es feia la producció d'estil. Tenim maons que són sobrecuits, que formen part també de l'ambient que crea la cripta i aquest ambient que t'envolta. I tenim una part d'obra inclús del Josep Maria Jújol, un altar, diguéssim, i unes escultures i pintures també d'aquest autor. La Colònia Güell és un dels indrets més singulars que hi ha al costat de la ciutat de Barcelona. Es pot arribar aquí en tren, en ferrocarrils de la Generalitat, des de la plaça Espanya, uns 20 minuts. I podem trobar aquí una colònia viva. És l'única colònia que queda a Catalunya que encara la gent hi viu. Hi ha 800 persones a les seves cases, la meitat de les quals van a treballar a la fàbrica, que es va tancar el 1973. És una fàbrica viva també perquè no hi ha producció industrial, però hi ha producció, hi ha distribució, hi ha empreses de consultoria, empreses de menjar, etc. I, òbviament, també està la cripta, que és un patrimoni de la humanitat, el setè patrimoni de la humanitat d'Antoni Gaudí i un dels pocs que té la província de Barcelona.